3.000 a 3 euros el primer número premiat. La mà innocent. La mà innocent, eh? La mà innocent. Sóc innocent. Estic molt content que m'hagin tocat aquestes dues adhesius pel cotxe. Però ja entenia que li vaig comprar al Roquini fa molt temps, allà el dia que vam fer el sopar, que va ser dinar a la Garriga, que vam fer un arròs allà amb el Pep Salsetes enmig de l'avinguda, allà te'l vaig comprar. Bueno, ara ja tinc dos més. Vinga, felicitat. Alumno de color verd. Independència! Independència!
veure, ens queda fer un sorteig encara, que el farem ara de seguida. Aquest sorteig traurem tres números. Després ja ho direm el per què traurem aquests tres números. Abans de fer aquest últim sorteig, mentre no porten els postres i tal, dir-vos dues coses. Primera, el dia 22 hi ha una manifestació a Barcelona organitzada en primera instància per les CUP i recolzada per Esquerra Republicana i per moltes entitats. Aquesta manifestació porta per lema "Cap pacte, cap rei, Catalunya decideix". És molt important que tots els independentistes sortim al carrer el dia 22. I us explicaré per què, i us explicaré molt resumit. El carrer de Catalunya, el carrer de casa nostra, és nostre, no és de ningú més. Durant aquesta setmana hi haurà un munt de manifestacions i un munt de sortides al carrer en relació a la coronació del Borbó. Però no hem de deixar que ningú més que els independentistes ocupem el carrer de casa nostra. Per tant, el dia 22, tots aquells que vulguem un estat independent, evidentment sense monarquia, hem d'estar al carrer i demostrar que el carrer és dels catalans i que el carrer és dels independentistes. Apunteu-vos, dia 23. Perdó, a les 11:30 del matí, és un diumenge, però bueno, és pont, anem a la mani i després de rebella. Vale, segona cosa, així, un apunt només. Apunteu-vos totsomcat.cat. És una nova web de participació ciutadana. És una web per votar... Somcats.cat, perdó. M'he equivocat. D'acord, és somcats.cat. Mireu, si us agrada, apunteu-vos i participeu.